Ja ha arribat el moment que tots esperaven, l'hora de la sortida cap a Lourdes. 19 autocars amb les maletes dels personals, infermeres, brancadiers, peregrins. Trenta-setena peregrinació de l'Esperança. Haurem de parlar francès, Així no poc ens entendrem. Ben mal que ja tenim moneda europea. Estem arribant a Carcassona i d'aquí una mitja horeta, 30 minuts més o menys. S'ha d'agrair a l'Ajuntament de Castelnaudary totes les deferències que tenen a l'hora d'acollir els nostres malalts. Durant el viatge, cançons, animació i pregària. Vinga, per donar gràcies que hem tingut un bon viatge. Ave Maria, d'aquesta fontana des d'ara. Ja hem arribat. Comença la feina. Dies de treball i servei. Bé, des del febrer que estem organitzant la peregrinació per arribar fins aquí a Lourdes. Ara la missió és que els autocars han deixat a totes les persones, infermeres, brancadiers i juntament amb els peregrins a cada hotel. Aquest any tenim 15 hotels, són repartits en diferents categories i cada delegació demana l'hotel que vol anar. Jo espero que tota la gent, tant infermeres com brancadiers i peregrins, estiguin bé en els seus allotjaments als hotels i que per l'any que ve puguin ser molt més els que vinguin i que es trobin amb el mateix, que estiguin bé als hotels.